Hola, sóc en Marçal Draper i m'agradaria algun dia treballar a l'APM. Produccions Casolanes presenta el combat menys televisiu en Marçal contra l'atur laboral. Avui farem Pressing APM. Companys, no és fàcil haver de demanar feina d'aquesta manera, però més trist és robar. Madre mía, cómo está la vida. Diuen que la millor manera per trobar feina és tirar de contactes. Diuen. Però com que no tinc gaires contactes, doncs us explicaré qui sóc i què he fet. No se da cuenta que así no, que no va bien. Doncs acabo de cursar el postgrau de minoria absoluta i us he de dir que m'he guanyat un respecte. Aquest senyor és un aprenent bastant fluixet. He fet pràctiques de guionista al Polònia i he colat algun gag com aquest 012 de Banyalero. Acabar amb la saturació de casaments, batejos i comunions és responsabilitat de tots. Gràcies. O els 4 Puigdemont fent de Beatles. No és meu. Escolta, Europa, que l'1 d'octubre es vota. Doneu-me un cop de mà. Què passa? Està bé, no? Claro que sí, campeón. També fa uns anys vaig treballar a l'ADN Barça, a Barça TV. Me importa un pepino. I en un programa va venir el Manel, el vostre Manel, l'Homo APM, i em va felicitar perquè era el meu aniversari sense conèixer-me. Crec que tenim un estudiant en pràctiques que avui fa anys, efectivament, per molts anys, el Marçal, que avui sí, s'ha fet una miqueta més gran, no massa més, però s'ha fet una miqueta més gran. Qué simpáticos, pero qué divertido. I ara què? Què? Semifinal, quina creieu que serà? Bueno, jo també vull unir-me a la felicitació pel Marçal. Tirem la moviola una mica enrere. Unir-me a la felicitació pel Marçal. Lo ha dicho. Per molts anys passat. Manel, no t'he sabut donar les gràcies fins al dia d'avui. Em vas fer molt feliç. Me emociono. Moltes gràcies. De tot cor. Gràcies. Gràcies. Bé, i no dono més la tabarra. Menos mal! Si algun dia, Guillem, director de l'APM, et fa falta una bona persona a l'equip, pensa en mi, eh? Gràcies i que tingueu un bon dia. Ja estic. Quedem així. 3:24. Ja podeu aplaudir. També vull unir-me a la felicitació pel Marçal. Per molts anys passat.